Roser? Doncs una mica nerviosa, la veritat. Per què? Que no veus quanta gent que ens mira? Dona, no pateixis, que hem vingut totes a parlar del mateix. Després d'haver escoltat les presentacions de la resta de companyes del seminari, ara presentarem el nostre capítol, que es diu Construint entorns segurs des de la perspectiva de gènere. Sí. I remarcar que està basat en exemples pràctics. Quan la Maria Freixanet ens va proposar participar en el seminari, va posar molt d'èmfasi en que visualitzéssim tota l'experiència acumulada en el treball de camp que hem realitzat fins ara. Per tant, gràcies, Maria, per convidar-nos. I vam decidir acceptar aquest repte com a col·lectiu. Avui només parlem tu i jo, però, com ha dit la Maria, el subcapítol està escrit per totes les integrants del col·lectiu Punt 6. I a més l'hem debatut i compartit molt, oi, Sara? Sí, i tant. Des del col·lectiu és la forma que tenim de treballar en equip. Les dones que en formem part provenim de diferents orígens i experiències vitals i també de diferents àrees de coneixement de l'arquitectura, l'urbanisme i la sociologia. Al col·lectiu Punt 6 som una agrupació que ens preocupa i ens interessa repensar les ciutats, els barris, les arquitectures per tal d'afavorir una vida sense discriminacions de cap tipus. Treballem per una ciutat que sigui un reflex d'una societat que és diversa i acceptant que aquesta diversitat pot construir els espais de manera inclusiva. Treballem des de la perspectiva de gènere, fonamentalment des de l'experiència quotidiana de les dones. Aquesta visió, inclusiva amb la resta de la societat, considera la participació com a instrument indispensable als projectes i la sostenibilitat com a criteri bàsic de desenvolupament. Sí, doncs avui anirem a passejar per la geografia catalana per explorar en quins espais i entorns les dones ens sentim lliures, independents i, en definitiva, segures. Volem fer sentir les veus de més de 2.000 dones que han participat en més de 85 tallers que hem realitzat per tot Catalunya, però també incorporem altres tallers que hem realitzat a Bilbao, Les Palmes, Córdoba, València, San José de Costa Rica i fins i tot a Nova Delhi, la Índia. Però a veure, a quins tallers et refereixes? Doncs els tallers d'eines de participació que s'ofertaven a través de l'Institut Català de les Dones, que eren una pràctica d'apoderament per a les associacions de dones i es titulaven L'experiència de les dones en l'entorn quotidià. El taller partia de la vida quotidiana com a base per analitzar la ciutat i les dones com a expertes quan es parla de vida quotidiana i molts d'altres que també hem realitzat dins d'algunes lleis de barris i a través de la DIVA. I concretament com ho hem exemplificat en el nostre capítol? Doncs hem començat per definir què entenem per seguretat. I com podríem definir la seguretat? Doncs jo penso que la seguretat és un dret humà a una vida digna, de respecte, d'independència, de llibertat i d'eleccions. I penso que des de l'urbanisme es poden portar a terme actuacions sobre l'espai públic i els entorns quotidians per augmentar la percepció de seguretat. Com per exemple, diversificant les activitats que es donen en un espai, considerant les necessitats de les persones usuàries, augmentant la visibilitat de les dones a l'espai públic, entre d'altres. Però penses que l'adequació de l'espai físic és suficient per solucionar els problemes d'inseguretat? No, esclar que no. Hi ha molts altres elements a tenir en compte. La seguretat és el resultant d'una complexitat de factors i situacions que s'interconnecten, que compenetren valors, educació, visibilitat i respecte a les diferències. Tot i així, algunes millores de l'espai públic poden afavorir l'apropiació, el sentiment de pertinença i la percepció de seguretat, com ja hem dit. Per construir ciutats segures cal un canvi de paradigma, ja que l'espai no és neutre, sinó que ens condiciona i de manera diferent entre homes i dones. I quins elements conformen espais o entorns segurs? Què és el que ens fa sentir segures per on ens movem, a on vivim, on treballem, a on ens relacionem? Doncs jo em sento segura en un entorn on hi ha comunitat, activa i present a l'espai públic. És a dir, on puc trobar un grup divers de gent que relaciona el meu entorn pròxim al barri, amb qui compartir espais comuns i desenvolupar la meva vida quotidiana. Un entorn on es promogui la convivència, l'associacionisme, la solidaritat i sobretot també l'afecte.
per generar aquesta comunitat i intervenen tant elements físics i socials a la vegada. Sí, jo també em sento segura en aquest tipus d'entorn. I no oblidem que històricament les dones hem generat xarxes socials als nostres barris. Els rols de gènere assignats a les dones relacionats amb les tasques domèstiques i de cura ens han portat a estar més vinculades a la nostra comunitat. Un exemple d'espai comunitari, per exemple, de l'ús quotidià de les dones, eren els safareigs públics, on es generaven xarxes de suport mutu. Recordo que cuando yo era petita l'acompanyava la meva àvia, que era de Caldes de Montbui, al safareig. Era un espai de treball i reunió. Quan arribàvem, sempre hi havia altres veïnes treballant i xerrant. A part d'anar a rentar la roba, la meva àvia aprofitava per demanar l'última recepta de canelons de peix, o per parlar sobre la nova mestra que havia arribat feia 2 setmanes al poble, o, també, animava les seves companyes a sumar-se a les protestes contra la pujada del pa. Mentrestant, jo jugava a fer pastetes amb l'aigua calenta juntament amb la resta de canalla. Doncs jo crec que aquestes xarxes socials encara existeixen avui en dia a nivell de barri, però s'han de buscar estratègies per potenciar-les. Mira, per exemple, al barri del Congost de Granollers, on es va realitzar un pla de millora de barri, una de les accions va ser impulsar la participació de les dones en el projecte. Es va fer un taller participatiu d'urbanisme des de la perspectiva de gènere, on van participar 99 dones de diferents cultures, acompanyades de 87 nens i nenes. A través d'aquests tallers es va poder recollir les propostes de millora des de l'experiència de les dones, que després es va introduir en el projecte general. Les seves propostes van contribuir a la reforma de la plaça de la Llibertat, per exemple, una de les places del barri on elles manifestaven que se sentien insegures. El disseny de l'espai augmentava la percepció d'inseguretat i propiciava que alguns grups d'homes joves s'apropiessin d'aquest espai. La reforma de la plaça incorpora més visibilitat i accessibilitat, el que ha fet que la plaça tingui usos més diversos, sigui un espai compartit, amb persones de diferents edats i orígens, i alhora integrat dins de la mobilitat del barri. Me n'alegro que la plaça incorporés aquestes millores, sobretot el tema de la visibilitat, perquè aquesta qualitat és essencial per millorar la percepció de seguretat. És a dir, que l'espai per on et mous sigui visible. Però no només entenent els aspectes físics, sinó també els socials i els simbòlics. I tant, però inclús només tenint en compte els aspectes físics de l'espai, costa molt que s'entengui això. Tens raó, moltes vegades s'identifica la seguretat de les dones només amb la millora de l'enllumenat. Això és un element important, disposar d'un enllumenat dirigit a les persones que caminen i no només als cotxes, amb una llum contínua i no intermitent, i que, a més, l'espai no tingui elements de mobiliari o de vegetació que obstaculitzin aquest enllumenat. Però millorar la seguretat de les dones va molt més enllà de l'enllumenat. Em pots posar algun exemple? I tant. És necessari crear espais que permetin fàcilment ubicar-nos en l'espai i al llarg dels trajectes que fem durant la nostra vida diària. Cal evitar que es creïn racons o àrees amagades o que obstaculitzin la visibilitat, com són els murs o els arbustos alts. Alhora és important evitar la construcció de passos subterranis, ja que moltes vegades les dones els evitem per por. També cal pensar com són les connexions i els trajectes als transports públics, si estan ben condicionats, així com el lloc on es col·loquen les parades d'autobús i si tenen infraestructura que protegeixi tant del temps i que permeti l'espera, a més que no generin una barrera, sinó que siguin transparents i potenciïn aquesta visibilitat de la que parlem. Molt bé, molt bé. Mire, la relación entre administraciones municipales y Renfe, por ejemplo, se deja ver en el entorno de las estaciones. Faltan zonas de aparcamiento, de transporte integrado, de entornos peatonales, de mantenimiento, de iluminación adecuada, de accesibilidad, de vigilancia o seguridad en los pasos a desnivel que vinculan partes de ciudad. Incluso un servicio tan básico como tener un lavabo. I a més, també podem dotar l'espai públic de visibilitat a través dels edificis.
És a dir, que els edificis haurien d'oferir ulls al carrer, a través del seu disseny, i no estar dissenyats com a edificis tancats, rodejats de murs cecs, que no porten activitat al carrer. Molt bé tot això, però ara hem parlat de la visibilitat més física, però per què no parlem de la visibilitat més simbòlica? Doncs els espais també es construeixen i es transformen a nivell social i simbòlic i això contribueix a la nostra percepció de seguretat. Un exemple són els anuncis publicitaris que trobem molt sovint a la via pública. En moltes ocasions aquests anuncis presenten a les dones com a objectes i moltes vegades contribueixen a que la violència de les dones sigui un fet normalitzat a la nostra societat. Els entorns segurs han de visualitzar les aportacions de les dones i permetre que visquem els espais com a agents socials i no com a dones objectes ni víctimes. L'Observatori de les Dones, els mitjans de comunicació i d'altres organismes ajuden a promoure aquesta comunicació igualitària i a denunciar aquest tipus d'imatges sexistes a l'àmbit públic. També trobem aquells ajuntaments que des de les regidories d'Igualtat han promogut projectes per augmentar la visibilitat de les dones a l'espai públic a través del nomenclàtor dels carrers. Per exemple, a Sant Adrià del Besòs tenen un projecte que es diu Carrers amb nom de dona i en 7 anys han passat de 9 a tenir-ne 31 d'un total de 172 carrers. Encara hi ha molta feina a fer. S'han de tenir tots els sentits desperts per vigilar quina imatge ens venen de les dones. Per cert, parlant de vigilar, jo crec que un entorn segur és un entorn vigilat. Què dius? Vigilat per qui o per què? Per càmeres de seguretat? No, dona, no em refereixo a això. Quan parlo de vigilat, és necessari fer una distinció entre aquella vigilància més formal i aquella informal. Des de la perspectiva de gènere, fem referència a la vigilància informal a aquella que és exercida per iguals de manera solidària i no autoritària. L'entorn vigilat, des d'aquesta perspectiva, s'entén com un entorn que protegeix i garanteix que les persones se sentin segures i unes cuidin de les altres. I perquè això passi s'ha de facilitar la vigilància, però no per càmeres de seguretat, sinó la vigilància per part d'altres persones de l'entorn. La vigilància hauria de ser una tasca compartida entre totes les persones. M'agrada això, que la vigilància sigui una tasca compartida i menys autoritària, tot i que ho veig una mica difícil d'aconseguir. A més, com deia la Jean Jacobs, la vigilància informal és més difícil d'aconseguir en zones que són monofuncionals, per exemple. Quan estudiava al campus de l'OPC de Diagonal i em quedava a fer treballs tard, em feia por, fins i tot sortir a esperar un taxi a fora de l'edifici. Trucava al taxi perquè em passés a buscar i li demanava al vigilant de l'escola que mirés fins que jo pugés al taxi. Sí, vale. Cuando mi marido estaba internado en el CIE allá en la zona franca, ir a visitarlo era toda una procesión, bueno, mejor dicho, un calvario. El autobús que utilizaba para ir allá pasaba con intervalos de tiempo muy largos y aparte te deja un poco lejos del CIE, por lo que eso significaba caminar un rato largo por unas calles donde prácticamente no pasa nada. Así que esto se le sumaba a la preocupación por si deportaban a mi marido o no, el hecho de que tenía que estar pendiente permanentemente de cómo llegar a un sitio con tan poca accesibilidad y que en algunas ocasiones me daba hasta incluso un poco de miedo caminar. En canvi, un model de ciutat pròxima, on hi trobem habitatges, centres de treball, comerç de proximitat als baixos dels edificis i equipaments en diversitats d'usos i horaris, pot ajudar a generar aquesta vigilància informal. Aquests espais propicien que hi hagi més gent que es mogui lliurement a diferents hores del dia i, per tant, els carrers estiguin vigilats. En las calles que cuentan con comercio y servicios de proximidad
si mirad en las plantas bajas de los edificios, el tránsito de gente es mayor y las personas que habitan el barrio encuentran espacios y momentos donde coincidir. El contacto diario entre vecinos, vecinas, comerciantes y otras personas que utilizan el entorno genera relaciones de confianza y complicidad y es un espacio propicio para que unas personas cuiden de otras. Estoy totalmente de acuerdo con lo que dice Jane Jacobs en su libro Vida y muerte de las grandes ciudades, donde comenta que la suma de todos estos contactos casuales y públicos en un nivel local, la mayoría de ellos fortuitos, la mayoría propiciados por recados que la gente hace para sí misma, no por encargo, es un sentimiento de identidad pública de la gente, una red de respeto público y de confianza, y un recurso en los momentos de necesidad personal o vecinal. Sara, però estàs parlant d'un model on la gent va a peu, no? És a dir, una ciutat on pots desenvolupar les teves tasques quotidianes caminant. Exacte, una ciutat que fomenta l'autonomia de les persones i no la dependència en el vehicle privat. Masses vegades la nostra societat vinculem l'ús del cotxe a l'autonomia, però jo, pel meu parer, en el fons el que es tracta és d'una falsa autonomia. Vivo a 25 minutos de Lérida y hemos tenido 7 coches en casa para una familia de 8. Yo, mujer de la tercera edad, por supuesto, no conduzco. I, per exemple, la creació de camins escolars és una bona iniciativa per fomentar l'autonomia de l'alumnat. Un bon camí escolar permet que nens i nenes facin el recorregut entre casa i l'escola, sense dependre de les persones cuidadores. Per suposat, aquests camins han de proporcionar seguretat en el sentit de que estiguin ben senyalitzats i vigilats pel veïnat, pels comerciants o pels agents cívics involucrats, oi? I tant. Un altre clas de vigilància informal és el que em va explicar una amiga que vaig fer, que vivia al barri latino de Pilsen, a Chicago, on un grup de dones es van organitzar per oferir suport a totes aquelles dones que patien violència de gènere. Van decidir convidar els veïns i veïnes del barri a col·locar un cartell a davant de casa seva on hi posés Casa Segura, per tal de visualitzar el seu rebuig a la violència contra les dones i també de donar acollida a aquelles dones que la poguessin patir. Amb això, amb aquesta iniciativa, qualsevol dona en situació de risc podia anar a aquella casa veïna per tenir un espai segur, per poder parlar, menjar o quedar-se a dormir. Aquest sistema van veure que va ser molt efectiu per enfortir la xarxa social de les dones i alhora es va configurar com una alternativa a les respostes més tradicionals d'anar a una casa d'acollida, que majoritàriament estaven allunyades de la seva comunitat i que, a més, moltes de les dones que hi havien anat manifestaven que es sentien revictimitzades. Que important és viure en un entorn on hi passin moltes coses i hi hagi molta gent. I tant. Per cert, ja hem dit totes les coses que hi ha d'haver en un espai segur? No, encara podem parlar de més qualitats. Un entorn segur ha d'oferir a les persones el que és necessari per poder viure. És a dir, aportar tot allò que els fa falta per desenvolupar la vida quotidiana a una distància i a un temps adequat. Això vol dir que aquest entorn ha d'estar ben equipat. Equipat de què? Equipat de xarxes quotidianes de proximitat, que reflecteixin les múltiples i diverses activitats per assolir totes les necessitats de la nostra vida quotidiana. I a què et refereixes amb això de vida quotidiana? Sí, la vida quotidiana és un conjunt d'activitats que realitzem per desenvolupar el nostre dia a dia i per resoldre les necessitats bàsiques. S'entrecreuen l'esfera productiva, reproductiva, pròpia i comunitària. Llavors, al igual que les altres qualitats que hem anat comentant, serà clau el tipus de barri on vivim, no? Si vivim en una àrea monofuncional d'una urbanització, per exemple, o si vivim en un barri de